aleshores Gran Bretanya ja va entrar amb algunes condicions. Sí, Després no va entrar en el tractat aquest de lliure circulació, Schengen. ja no hi va entrar, Schengen no va entrar. Gran Bretanya. Tampoc té la moneda única, això s'ha de tenir present, ell continua tenint-se lliure i precisament una de les coses que ara està negociant en Cameron és que no l'afectin les regulacions que pugui fer la Unió Europea de l'euro, no afectin els negocis que fan a la City de Londres. És a dir, que ells encara van més enllà. O sigui, no han arribat ni una mínima, diguéssim, coordinació i ja volen un estatus encara més periféric dins la Unió Europea. Cuando menos la posición del Reino Unido es bastante injusta porque mientras quiere ir recortando temas sociales, quiere mantener el estatus de la City, esas ventajas fiscales que tiene frente a Europa. A mí me parece que reinvertir en temas sociales. Si realmente sí, ellos dicen, no, nosotros no podemos asumir determinadas cuestiones sociales, el gasto económico es muy importante, y ponen sobre la mesa la ciudadanía quiere que nos salgamos de Europa. Sí, pero las ventajas que tienen con la City se vendrían abajo fuera de la Unión Europea. La gent de carrer a la City no la veu. La gent de carrer el que veu... Però lo nota. La gent de carrer el que veu és que hi ha moltes prestacions socials que qualcú els va perdent i els té uns altres. I això ens ha dit que no fer una política unida de tots aquests països europeus, podrem oblidar tot d'Inglaterra, que haver fet que tots fóssim iguals i no té les mateixes prestacions per nouvinguts o la que sigui un país com Espanya com té un de Suècia. Ara que parla Jaume Font de la gent del carrer, avui també hem sortit al carrer i hem cercat britànics que bé viuen o passen uns dies aquí per viure com veuen tot aquest procés. És necessari quedar a la Unió Europea perquè és un mercat comú. Richard Branson ho deia aquest dematí a la televisió. És important mantenir la unitat. M'agradaria tornar a tenir lleis britàniques i no ser governada per Brussel·les i per buròcrates. Si Cameron pot arribar a un acord, serà acceptat pels britànics. Si no ho aconsegueix, crec que hem de sortir del mercat comú. No hi cabem. Moltes nacionalitats, refugiats, venen al nostre país i no hi cabem. Hem de tancar fronteres i sortir d'Europa. Nosaltres tenim molts estrangers que venen al nostre país i no tenim prou d'homes. Tothom vol venir al nostre país, però no tenim lloc per a tothom. Visc aquí, tinc un pis aquí i som residents aquí, així que no crec que noti cap canvi. Jo voldria que quedassin. Pels que residim aquí, realment no canviarà res. Si ets resident britànic i el Regne Unit deixa Europa, tot continuarà igual.